Quantes peces de roba et compres durant un any? Buah, No sabria dir-te. més o menys mínim unes 80. Entre 60 a 100. Seran unes 40-50. Compro bastanta roba, sobretot samarretes de futbol. A cada lloc que vaig, a cada ciutat que vaig em compro una. Unes 25, 30... Sí. Es molta, lo reconozco. Pues en tiendas online o tiendas así como Zara, Mango. Doncs acostumo a anar pel centre de la ciutat o al comerç de barri, però no de proximitat. Normalment és en online, perquè clar, és la facilitat, no, de li dones a un clic i t'ho porten a casa, llavors